Molt tranquil·lets i molt bé, bona temperatura, s'ha aixecat un dia radiant, estem esperant el mestre, a veure si segueix dura o què. Dos dies portem aquí al mecànic, sencerets. Hem canviat la ròtula, torno a recopilar. Hem canviat la ròtula, hem canviat... Hem canviat la ròtula. No ho sé, és que... A veure... Ah, sí, ens van voler canviar les plaquets. Les plaquets estaven bé. Les ròtules eren una vibració. Sí. Hem canviat, ja està, hem canviat les ròtules i hem canviat el filtre del dièsel. Això no... A partir d'aquí el que farem és... Han vingut aquests dos nois amb una bomba... Ensenya-la. De segona mà. De segona mà o de quarta? En teníem una de superbonica i ara resulta que... Mira, l'està posant... Ah, no, està per aquí. Aquesta és la nova bomba. This one is more bigger than the one that you bought. Yeah? Yeah. The one that you bought, the pressure is small. Yeah. And this is best, Yeah, you say. The best, yes. Okay. It's When I turn the wheel, definitely we know the result. If it's good or not good. Yeah. Yeah. You know that we change all. Yeah. The rack, pump, oil. Bon dia. Com era? S'ha aixecat un dia radiant. Bon dia. On Traveling, Yaoundé, estem aquí. És el nom del nostre canal, estem aquí. Bon dia. S'ha aixecat un dia radiant. Avui ens hem aixecat un altre cop al mecànic. Ahir sembla que la direcció ha quedat solucionada fins a la nit, perquè això aquí a l'Àfrica Occidental és tot molt lent i molt ràpid alhora. T'esperes tot el dia, però en una hora t'ho tenen fet. I encara que sigui a les 10 de la nit, és igual. Estem aquí. I ara, què plovent. passa? Que hem fet un canvi de plans. Després de gastar-nos aquí quasi 200 euros com ens hem gastat un altre cop, el nostre pressupost salta pels aires cada mes. Sí. Esperem algun mes no tinguem despesa de cotxe. Hem decidit de que no anirem cap al nord, sinó que tirarem cap a l'est. Sí, cap a la zona de la selva, a veure si podem fer la caminata aquesta dels goril·les. Que també és cara, no us penseu. Que també és cara. Però, clar, què passa? Que jo ahir em vaig mirar totes les rutilles més mones allí de caminets i tal, però plovent d'aquesta manera, que ja vam intentar de fer un caminet que no era res de l'altre món i ja ens van dir que estava tallat per els aiguats, doncs, bueno, el que ha caigut aquest matí... Aquí, a Camerún, és el segon o tercer país on ens plou més. La temporada de pluges, en principi, s'acaba al mes d'octubre i estem acabant el mes de novembre i aquí plou, però cada dia. I no una mica, a raig. Sí. Però I bueno, i ara ens esperarem que pari, no? Sí, Per poder plegar tot. seguirem informant. Avui hem aparegut aquí, al nostre campament,
això és el començament d'un petit village. Estem al mig del bosc. Per què? Perquè hem vingut en aquesta reserva, que es diu la reserva d'Etjà, que en principi el que hi ha són un munt d'espècies de mones, hi ha goril·les, hi ha ximpanzés. Què passa? Que hem d'anar a una entrada del parc on hi ha uns guardes i allí hem de veure el preu. I després el que hem de pillar és aquest caminatxo, que és un caminatxo terrible, que més endavant està fotut. Però bueno, ho intentarem. Au revoir, merci. Au revoir. A la pròxima. Aquesta gent que hem estat avui superguais, molt amables, Molt treballadors. sí, una gent Molt corrante bona gent. i ja està, tu. Què es diu? Normals. Tenen terrenys per aquí al voltant, llavors cultiven cacauet, mandioc, Sí, moresc, plàtano, cacau. és un lloc on es podria invertir perquè aquesta gent tenen terrenys i tenen... És superfèrtil. Buah, aquí creix, bueno, hasta el que vulguis. Si tingués 30 anys ho pensaria. I el problema que tenen, perquè clar, ahir vam estar parlant bastant amb ell, aquí el problema que tenen és que el govern no els ofereix cap mena de crèdit de res. No poden... tenir molt de terreny, és molt fèrtil, però clar, si són... Doncs aquí eren 5 nois i el pare. No poden amb tot. Se converteix en una economia de subsistència igual que la que hem vist a tot arreu. Que amb una mínima inversió de maquinària o una mà d'obra, clar, Perquè- produirien molt. Exacte, de que necessites molta mà d'obra i no la tenen perquè no la poden pagar. Bueno, perquè si et donen un crèdit ja pots pagar la mà d'obra, llavors vens, tornes al crèdit, bueno, i Sí, vas sí. fent a poc, bueno, ja ho saps com es fan. Exacte, A poc. exacte. Les coses no es fan del dia per la No, nit. la gent pobra, les coses es fem a poc a poc. Exacte. Bueno, doncs ja us explicarem a veure què tal aquesta rutilla. Ara ens encaminem cap allà. De moment és superbonic, està tot frondoset, Molt xulo. és un caminet petitín i, bueno, doncs això, vas trobant casetes petitones. Mira, ara us l'ensenyem, el caminet aquest, perquè ho veieu. Vale.
Senyores i senyors, se'ns ha sortit la roda de puesto. No us penseu? Era aquest ullet d'aquí i quan estàvem a la meitat me n'he anat. I, bueno, la roda està completament anada de mare. Una està cap aquí, normal, i l'altra s'ha anat... Mira, però s'ha sortit això, S'ha sortit això, Òscar. Què és això? Això és... Això és... La ròtula. Torno a recopilar. Les ròtules... Les ròtules. Les ròtules al filtre del dièsel. Hòstia, quin desastre, xaval. S'han anat tota la suspensió i, a més, s'ha sortit del rack de direcció. Ho veus? Sí, sí. Hòstia puta, quin desastre. Sí, sí, la sala. Ja. La ròtula. La ròtula... Bueno. Mira, veus? Mira com està penjant el braç de direcció. El braç de direcció penja i això és la ròtula. Això d'aquí... I la ròtula no està. Allà dalt. La ròtula està allà. O sigui que s'ha desfet la ròtula. Òscar. Em donen ganes de plorar, o sigui, però de plorar de veritat. Vam estar 2 dies al mecànic. Va canviar la ròtula, va canviar la bomba de la direcció. I encara hem tingut sort de que això ens ha passat aquí, en un poble, en un lloc que hi ha gent, perquè això ens arriba a passar amb totes les baixades que hem fet allí, en tot el camí, igual ens matem. No sé, estem molt desesperats. Ara ha anat un noi amb una moto a buscar el mecànic. Mira, tenim a tota aquesta gent que ens està ajudant. I no sé, estic molt... Ara mateix estic molt desil·lusionat i molt emprenyat. Perquè, clar, això... No sé, és que no sé ni com ho arreglaran ni res. Que hem parat al lloc adequat. Al lloc adequat. Que fort. Perquè això ens arriba a agafar amb alguna baixada d'aquelles que portàvem o alguna pujada. No sé, és que no vull ni pensar-hi. No vull ni pensar-hi perquè igual trenquem hasta... Aquí almenys, mira, s'ha sortit... I no s'ha sortit del tot, perquè clar... S'ha sortit tot el que es podia sortir. Sí, bueno, desastre, un desastre. És un desastre. Però bueno, ara ha anat un senyor amb la moto a buscar un mecànic, però clar, jo no sé com ho arreglaran, això. No ho sé. Perquè els 2 mecànics que hem anat a arreglar això necessitaven un elevador i aquí estem al mig d'un toll de fang. Bonsoir. Que va? Anem a fer-nos alguna de dinar. Sí. Et sembla? A veure que no aplaudeixes.
Doncs ja veieu, acaba d'aparèixer el mecànic, s'ha trencat la ròtula, però em sembla que no és la ròtula que ens van posar ahir. Estic fins les pilotes. I aquí hem fet uns col·leguites, Johnny i els seus amiguetes, i aquí hi ha més gent, i aquí hi ha més gent. I està... sí, tot el poble. I ara us ensenyo. Aquí tenim el drama. Ja us podem dir el que ha passat. Se'ns ha trencat la ròtula. No la ròtula que vam canviar ahir, que és una altra, sinó la ròtula que vam comprar abans de sortir de Tarragona i que ens van dir canvieu-la perquè si no és que se surt la roda. I se'ns ha sortit la roda. La sort que hem tingut és que ens ha passat aquí en una village de la ètnia Aka. Vaca. Aka. Vaca. B-A-K-A. Perdó, Vaca. Que són els pigmeus. I estem aquí super entretinguts. Ens han fet música, Ens han fet de els tot. nens ens han cantat... Ens han ballat. Bueno, Però què passa? Ha hagut de venir un mecànic d'un poble que està a 18 quilòmetres, però la carretera és tan xunga que ha tardat anar i tornar quasi 2 hores. Ara, perquè la peça aquesta, la peça ròtula, aquesta, no hi és a aquí Solomon. no, no és que no sigui a Solomon, és que està a Yaoundé. Aquí no tenim cobertura, tampoc. Amb la qual demà ens acompanyaran aquí a 10 quilòmetres, o sigui mitja hora, amb moto, i llavors el que farem serà trucar al nostre mecànic a Yaoundé i li direm que enviï les peces a una ciutat que hi ha aquí a prop i que hi ha un transport diari. Quan sapiguem, quan tindrem, La peça aquesta, el senyor de la moto ha d'anar tornarà a buscar-ho. buscar el mecànic i el mecànic tornarà a venir aquí. Exacte, perquè la peça està cap al nord i el mecànic està cap al sud. Però ara dormirem aquí. Aquí no es veu res perquè estem al mig de la carretera. No sé si ho veieu una mica. No es veu res. Demà us ensenyem Sí, demà hi ha de dia el us ensenyarem. supercàmping. Estem en un hangar, tenim els Estem en peus una posició que no us ho podeu brutal. imaginar. Sempre busquem que si estigui pla, que si no sé què. Aquí estem... Bueno, ens hem emprenyat, però són coses que passen. Així. Així és com ens hem llevat avui. Bon dia. Aquesta nit ha passat un camió, que no en passa ni un, doncs ha passat un camió i ens ha arrencat el parafangs aquest negre, El fang de la roda del darrere. però el de l'altra banda, clar. I això que passava sobrat, li sobrava un pam i mig o dos. Com que van mig mamats, doncs van portar. Jo vaig sortir, però que el paio va tirar milles. El que no sabia és que avui el trobaríem un altre cop. I ja li he dit, i no sé què, i ai, sí, però ha sigut a la nit i no ho vaig veure bé. Jiji, diu. I la sort que hem tingut és que ha sigut aquí. Tu diverses sorts. Hem tingut diverses sorts. Just a l'entrada del poble, just en aquest costat de la carretera, amb un tros de carretera que és bastant ample, per tant els cotxes passen perfectament. Doncs res, vinga, salut. Salut. Bueno, és igual, si no se'ns veu serà igual. Com que portem 2 dies amb aquest poble, doncs què passa? Que... S'han agafat una mica de carinyo. Exacte, el segon dia ja t'agafen una mica de carinyo. Llavors ja comencen a mostrar-te cosetes. Estem esperant... L'esperit del bosc que ve a dir-te que t'has de portar bé i que... Ahir vam estar parlant bastant amb ell, perquè són els primers que s'han assegut amb nosaltres. Nosaltres sempre els convidem a que vinguin. El que vas dir ahir, que pensen que no tenen res a oferir, llavors no s'atreveixen. Exacte, són molt prudents. Sí. Doncs ja podem afirmar Doncs ja podem afirmar que se surt la roda. que se surt la roda. Se'ns ha trencat? Ho podem tornar a dir? Perquè no estava ni pentinada ni a les ulleres. S'ha sortit. Com a ver?